n'hi havia uno d'ací que anava a festejar allí a la Canyà. Saps? També d'estar així un poc de fora. I quan venia ja que se'n tornava a casa, doncs ahir en el balcó així que dona allí al camí, eixa casa, i en el de la casa al Pi, que també donava al camí, hasta que se la va quedar i es va desviar, pues apareixia allí una fantasma. Se li apareixia allí una fantasma. I després ell seguia i notava com que darrere un animal, un borrego gran, això, que el seguia. Saps? Fins que ja s'arrimava ací a les cases, saps? I ja desapareixia. I bueno, va estar així un temps i crec que es van fer ahir unes rogatives a les ànimes o alguna missa i bueno, i va desaparèixer. Això ahir, en eixes dos cases. Muy allò parlava de la serp dels Calderons. En els Calderons, en la Canyà, segons puges del Corral del Galvany de cap amunt, sí. Però allò són els Calderons, no? Sí. Jo allò parlava de la serp dels Calderons, La serp. que era tan abuela i tan vella que tenia pèl i que era una serp enorme. Fotre. Ara, segurament són llegendes. Sí. Però com allò era una zona un poc inhòspita i fondosa i tal, és molt bonico. I així allí molt recluïa allà. És molt... Sí. I el meu iaio parlava de la serp dels Calderons. La serp dels Calderons. Sí, és que, bueno, és això, que eren, doncs mira, com taralles que també, doncs, si sentien alguna cosa, doncs els nostres avantpassats, doncs mira, era una manera de voltes de contar alguna coseta. Pues pare, contemos algo, o abuelo, contemos algo, saps? I bueno, pues, a voltes, pues, d'una puça fent un cavall.